El Consell de la Generalitat Valenciana, a proposta de la Conselleria d'Hisenda, ha aprovat una gran modificació pressupostària per retallar fins 27.700.000 euros de 89 línies i partides amb finalitat d'actuacions ineludibles, de les quals només s'informa de 2,4 milions assignats ja a necessitats informàtiques del complex 9 d'octubre i 4 milions a l'Hospital de Garriguella i 160.000 per al servei, mentre que els 21 milions restants encara no tenen destinació. En la mencionada modificació pressupostària es detrauen 7 dels 14 milions d'euros de la partida pressupostària d'educació destinada a beques de llibres de text i es transfereixen al capítol destinat a despeses diverses de la Generalitat. Aquesta reducció equival a un 50% de la partida destinada a beques de llibres en el curs actual, unes beques que cal dir encara no estan pagades a hores d'ara. Igualment, es redueix més d'1 milió d'euros, el 30%, de les ajudes a transport escolar. Altres retalls igualment importants s'apliquen a altres partides com són educació de persones adultes en un 30% o les ajudes a gabinets psicopedagògics municipals en un 32%, entre altres. La situació econòmica de les famílies ha empitjorat en els últims cursos i la Generalitat no sols no abona les ajudes dels 2 cursos que deu, sinó que ara desvia el crèdit de les partides dels ajudes als llibres al transport escolar i a la resta de programes esmentats, provocant un greu colp al dret a l'educació pública i gratuïta. Sobre les ajudes al transport escolar el curs passat es van eliminar centenars de rutes de transport per un sistema de mesurament de distàncies en línia recta dissenyat per a camuflar un gran retall econòmic als serveis de transport escolar, que així a Carcaixent va resultar un entrebanc important, sobretot per als xiquets de Cogullada i les disseminats. Per tot el que hem exposat, demanem a l'Ajuntament de Carcaixent l'aprovació dels següents acords. 1. Demanar al conseller d'Hisenda i al president de la Generalitat que deixen sense efecte les modificacions pressupostàries aprovades pel Consell de la Generalitat el 10 de maig, retornant així el crèdit a les ja minorades partides pressupostàries d'educació, tals com les ajudes als llibres de text i el transport escolar o les partides destinades a educació de persones adultes o gabinets psicopedagògics. Comunicar l'anterior acord als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, AMPEs i claustres dels centres educatius de Carcaixent. Pensem que no calen massa explicacions més, revisem un present ben dur, sabem que els xiquets són el demà i sense una educació amb garanties de gratuïtat i qualitat, aquest país no té futur. No podem clavar la tisora sempre al mateix lloc perquè cada vegada queda menys on retallar en l'educació. És per això que demanem el suport de tots els grups municipals per a treure endavant aquesta moció. Moltes gràcies.